hem vingut de l'Escola Sant Martí. Som grups d'alumnes de tercer i de quart de primària. És una activitat que a mi m'ha semblat molt interessant i divertida, el plantejament, i crec que s'ho han passat bastant bé. Els anuncis que més em criden l'atenció són les joguines, com per exemple Lego, Playmobil. Són els de les maquinetes. O de roba o de menjar. Doncs bé, avui estem aquí doncs, duent a terme una activitat relacionada amb el projecte MediaCore, i aquesta activitat bàsicament doncs, té com a objectiu donar als nens pautes per entendre la publicitat, per tenir una mirada crítica sobre la publicitat, perquè no només afecta el consum, que està clar, els nens són grans consumidors, són grans prescriptors, sinó també sobre quina incidència té el missatge publicitari sobre altres aspectes de la seva vida, com pot ser doncs, la imatge corporal, la relació amb els companys de classe, etc. En aquest taller hem après la publicitat enganyosa. No tot és veritat, que només ho fan perquè volen que comprem. De que no ens creguem massa el que hi ha a la publicitat, el que surt a la televisió, perquè en realitat tot està retocat per un ordinador. L'hamburguesa que veig a la tele és molt més gran i molt més bona. I diuen que li pots treure els pimientos. Arribo i com no m'agraden els pimientos, segueixen. Aquesta activitat feta en grup, amb tota la reflexió que s'ha fet al voltant del joc, a més del que ja es treballa a l'escola i els mateixos valors que des de casa també els aniran treballant amb ells, penso que sí, que aquestes sessions són importants per anar creant aquest sentit crític. Que entenguin per què apareixen uns determinats personatges en aquell anunci, per què es fa servir una determinada música o per què la veu en off doncs, és més femenina que masculina, no? I que entenguin, ah, clar, això doncs, és per incitar-nos a la compra o per, doncs, això, per fer-nos doncs, crear una imatge de la realitat a partir de la publicitat.